l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots, a tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Què és aquesta música, gran barrufet? Em fa l'efecte que... Veniu, barrufets meus! Ja m'ho temia. És el quincallaire. Quan barrufa per aquí al bosc, generalment vol dir problemes pels barrufets. Quin problema, Israel? La mamà arribarà a la posta de sol i si no li faig un regal pel seu aniversari, tindré un problema de veritat. Jo em veig transformat de nou en una granota, o pitjor. Vine! Amb una mica de sort encara trobarem alguna botiga oberta. Oh! Gargamel, t'he vingut a veure expressament. Com anem d'amulets? Deixa'm en pau, quincallaire poca vergonya. Tinc molta pressa. Talismans, amulets, estan molt bé com a regal. Un regal per la mamà. Una cosa maca o una cosa barata? Barata? Mira que és per la meva mare, saps? Què tens que sigui barat? Molt barat? Ah, vejam, tinc un penic. Fins l'any que ve, Gargamel. Sisplau, tingues en compte la nostra vella amistat. Ja ho faig, creu-me. Per favor, has de tenir alguna cosa. Tens sort que sóc un bona fe, Gargamel. Una arracada. No m'agrada desparellar-les, però per tu... I això que hi perdo diners. Espera! Quins poders té aquesta arracada? Ni idea, les vaig comprar d'ocasió. Fins aviat, Gargamel. Distinció, bruixa o gata. Aquesta és la paraula que em ve a la boca quan penso en tu, i ho faig sovint. Va, no m'afalaguis tant. Bé, què voldries? Mira, tinc tants estris de màgia que ja em surten per les orelletes. Oh, aquesta arracada, me la quedo. On és l'altra? L'he venuda en Gargamel. En Gargamel, No viu massa lluny d'aquí. I ara toca el 2. Si no vols que et converteixi en una cadira corcada. Ha estat un plaer, estimada amiga. Tindré tot el que necessito per capturar aquests barrufets empipadors quan hagi aconseguit l'altra arracada d'en Gargamel. I em sembla que ja sé com ho faré. Cabells daurats, dents parlades, a totes ens tens ben enamorades. Somrís encantat, enreda el tanoca, estima amb deliri a la teva xicota. Ara aviam si funciona. No es pot comparar amb la meva fascinant bellesa natural. Però serà suficient per enganyar en Gargamel. Vola, ocellet meu. Vola. Vola. Ruc. A la primera ocasió et canviaré per una escombra. A veure, on deu parar Can Gargamel? Em sembla que és per aquí prop.
La, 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 la. Pobre de mi, m'he perdut. Què puc fer? A veure, la molsa sempre creix al costat nord dels arbres. O és al sud? O a l'est? Oh. Una princesa, gran barrufet. Una princesa molt bonica. Hem de barrufar-la. S'ha perdut. Una princesa al bosc, tota sola? És molt estrany. Sisplau, gran barrufet. Afanyem-nos. Li pot barrufar qualsevol cosa. D'acord, Barrufeta, ara hi anem, però amb cautela. Aquest soca de bruixot ha de viure per aquí prop. Ah! Sé que el meu sentit de l'orientació no em pot fallar. Mirem-s'ho així, Arrel. Penso que una arracada és millor que res. Sí que arriba aviat. Ara t'obro, mamà. Quina alegria de tornar-te a veure. Hola. Per casualitat ets el guapo, fort, valent, poderós i simpàtic bruixot, Gargamel? Ets tu? Han de ser les seves petjades, gran barrufet. Van cap a Can Gargamel. Oh, no! Hem de barrufar-la. Qui sap el que en Gargamel li pot arribar a barrufar? No saps quant t'ho agraeixo? Quan el quincallaire em va dir que t'havia venut l'altra arracada, vaig pensar que mai les tindria totes dues. En tenia tantes ganes. Són tan precioses. Ah, sí? Precioses, precioses. Moltíssimes gràcies per donar-me-la. Donar-la? És molt generós. Vostè s'ho mereix. Preciosa, preciosa. Adéu, fins un altre dia. Esperi, esperi. Qui és vostè? Dóna-mi... On és aquest talòs d'ocelló? És aquella, gran barrufet. Ara surt de Can Gargamel. Espero que no li hagi passat res. Això és molt sospitós. És millor que la barrufem a certa distància. Desperta't, sac de plomes! Estàs a punt de ser testimoni d'un fet gloriós. No és una princesa. És la bruixa Ugarte, qui no en deu estar barrufant. No n'estic segur, inventor. Aquell estúpid venedor no en tenia ni idea del que m'estava venent. Aquestes arracades màgiques són el que necessito per destruir aquests odiosos barrufets per sempre més. Males notícies, barrufets meus. Ugarte té les legendàries arracades màgiques de Sonòria i tindrà poders per sentir les nostres veus d'allà on sigui, des de qualsevol lloc del bosc. I destruirà el nostre poble. Què podem barrufar, gran barrufet? Bella donzella, bella donzella. Oh, escames de sargantana. Fuig d'aquí. Quina sort que l'he trobada. Sort? Ah. Què està fent per aquí? Estic recollint mel. Voldria agafar-ne una mica per mi? Allà dalt, amb les abelles? Esclar. Suposo que no li fa por. Arrel, vinga. La dama vol mel. Val més que continuï sent una dama fins a estar segura que ha marxat. Vinga, barrufets, anem al poble. Que no marxi cap barrufet fins que trobi la manera de barrufar d'aquí a l'Ugarte. I esteu en barrufet silenci. Em tindran preparada una bona rebuda. Allò com anava. Galindaines penjant a cada orella, porteu-me els sons de tota la terra. Sí. Funcionen perfectament. Gran barrufet, on és el gandul? Barrufa meva! Allí n'hi ha un. Barrufets, esteu acabat. Vinga, músic, ets la nostra única esperança!
taronca dormilec, nàpia blava. Tu m'ensenyaràs on és el vostre poble. Toca, músic, toca! Més fort, músic, més fort. Les arracades no són efectives mentre soni la trompeta. Jo ja ho tinc tot controlat, Rael. Sols és qüestió de despenjar-lo amb aquesta branca. Rael, era la meva estimada. Què pot haver? Ogata! Ogata? No sóc pas l'Ogata. Sóc la vella, encantadora, atractiva. Em sembla que l'encanteri no era submergible. Mala bruixa! Em volies prendre el pèl, oi? Doncs... Vella bruixa, hostigosa! Visca el músic! Bé, barrufet músic! Ai, barrufet el dia! Visca! Vella bruixa fastigosa. Aquest borinot no sap apreciar l'autèntica bellesa ni quan la té davant dels nassos. Ànim, Harold. Aquí no ens hi volen. I el pitjor de tot, Israel, és que ara ja no tinc cap mena de regal per la mamà. Cap regal per la mamà? Fastigós, marrec consentit. No estaria malament tenir un porc senglar per fill. Mamà, espera, sisplau, ja t'ho explicaré. Sí, un porc senglar. Per què no?